10 anys al Mallorca i 20 a l'Elx. Els dos equips del Cor de Tomeu Llompart s'enfronten en un partit dramàtic, sobretot per als barralets. Hombre, lo ideal seria que guanyessin tots dos, per això és missió impossible, no? Que si el Mallorca perd, entonces sí que ja seria complicat totalment. Guanyar i seguir guanyant, i així fins a 4 partits. Aquesta és la travessa del descens que fa l'extènic vermell. Si guanyés els 4 partits de vinca seva, el Mallorca jo crec que amb 48 punts se podria salvar, no? Mirandés, Alcorcón, Nàstic de Tarragona i Córdoba, jo crec que són els equips que més difícil tenen si el Mallorca fa la seva feina. Tècnic del darrer ascens a primera, Vallecas, també va ser a la banqueta els dos darrers partits de la temporada 2001-2002. Aquell Mallorca de Champions va estar a punt de baixar a segona. Un empat al Bernabéu i una victòria a la darrera jornada a Somoix contra el Valladolid feren possible el miracle. Era com ara, és a dir, si ara no guanyes els 4 partits, i esperar, dir que 4 partits, ojalà en guanyessin 5. Està complicat i estava complicat. Amb el seu amic Mateu Alemany a València. És un crac. València no ho ha firmat amb Valde, no? Mateu volia firmar a Madrid fa molt d'anys, amb Florentino Pérez, que me'n record. No hi va voler anar. I ara, Xino Guest, en Lim, l'ha convençut i en el València és un equip molt potent. I un part assegura que amb ell, el Mallorca, no s'hauria arribat fins aquí. No. Jo crec que no hagués arribat en aquesta situació. Hagués pres altres mesures, hagués mogut més altres situacions. L'extècnic també envia aquesta pregunta a l'actual propietat mallorquinista. Venen a invertir un equip de l'Arizona, uns americans, amb quina intenció? Encara no m'ho he explicat. No sé l'explicació quina és. I només per posar dos bes, m'hi deuen sobrar per un tubo. Deuen tirar en el riu o deuen cremar vaques amb un bitllet de 100 dòlars, no ho sé, perquè la veritat és que encara no m'ho puc explicar.